Ametla, canyella, sucre, llimona i molta paciència. I és que per fer una ollada de llet d'ametla com aquesta que veus són necessàries d'haver 3 hores de feina. Això sí, pels testimonis que l'han tastada, pareix que l'esforç val la pena. Cada any venc per beure un tassó de llet d'ametla i una coqueta de canyella. Està molt ben acertada i la temperatura també que té també és bona. Boníssima, m'ha agradat molt. No l'havia tastada mai, però m'ha agradat molt. Veig que torna a agradar i això és guapo, perquè els joves inclús pues, veig que s'han animat i se'n recorden de lo que els seus predins duien quan eren petits i tal, i veig que s'ha animat molt. I nosaltres mos hem animat més, pues, a fer-ho. Precisament la llet d'ametla és el producte que dona nom a la fira que se celebra avui al Pla de Neteja. Una fira que ha tret moltíssims de visitants i en la qual no hi han faltat ni la música ni els ciurells. L'associació de festera del Pla de Neteja, amb molt d'esforç i moltíssima il·lusió, han aconseguit en un període consolidar aquesta extraordinària fira de la llet d'ametla. Jo crec que és un referent ja a nivell insular i a nivell balear, perquè la llet d'ametla sempre ha estat una tradició per als pagesos i les famílies de poble per veure aquestes bones tassonades de llet ben calenteta i ben tratada, que realment és deliciosa. A casa dels amics, m'agrada molt la llet d'ametla i hem hagut de fer una volta tot. Un poc per veure l'ambient, els puestos i també la llet. És un dels atractius, sí. Més de 80 paradetes han participat en aquesta fira, en què també hi ha hagut una mostra d'animals, que, com no, ha estat l'activitat que més ha agradat als més petits de la casa.